Per favor, Catalina. Fills meus, he inventat la màquina dels temps. Ah, sí? I quin temps farà demà? Escolta, la mare i jo voldríem anar a passar el cap de setmana a Son Bañador, ciutat de vacaciones. Jo tinc una pregunta. Quant de temps passarà fins la propera vegada que... No sigueu bàmbols. És una màquina per viatjar a través dels temps. Ai, un altre invent inútil. Com en Jordi Dan. Mon pare, tu tranquil. He tingut una idea, boníssima. Inventarem una pepa inflable amb unes mames d'escombra. Brutanxo. Que no és per bici, és per soledat. Espera, Catalina. Ai. Sabeu què vol dir? I de què vol bombil? Jo me'n vaig cap en el futur. Segur que allà, els genis com jo, són considerats i respectats. I els àrbitres de futbol no són sempre del Real Madrid. Bartomeu, deixa d'inventar coses i vés a tirar fets. Ja se n'ha tornat a anar a la cova a jugar a truc amb els dinosaures. A veure si s'extingeixen d'una puta vegada. Bartomeu, i on vas vestit així? Perdoni, mos coneixem. Però a mi sí que m'agradaria conèixer-vos, mademoiselle. Què? Ja has tornat a veure amazones? Quantes vegades t'he dit que no beguis el coc que llavors tens a grura? Eres sola? Tu no ets en Bartomeu? Jo som la persona que vostè vulgui que sigui. Però, mamà, què fas? Jones, ets ton pare? No, això no és mon pare. Ah, no? No m'havien temuda. Un moment. Si aquest no és mon pare és en el futur. Un món apocalíptic, ple de monstres i aliens despietats i coses esperades.